Les estafes, fa uns mesos vam saber que ja és el segon delicte de Catalunya. Hi ha unes 300 estafes cada dia a Catalunya. Clar, això és molt, no? És molt, sí, però aquesta dada, et soc sincer, no és certa. Val? Per què? Perquè estem parlant de 300 estafes que són denunciades. Vale. Però i les que no són denunciades? Malauradament, la víctima de la tecnologia és una víctima que, primer de tot, té vergonya de dir, perquè t'han cardat, t'han aixecat la camisa, per dir d'alguna manera, doncs té vergonya, no explicar-ho. A nivell d'empresa, si una empresa ha sigut atacada, doncs també es callen moltes coses perquè no faci mal a la seva reputació, a la imatge. Doncs, si aquestes dades ja sembla que són, ostres, 300 al dia d'estafes cibernètiques, sí, i les que no se saben, ja et puc dir jo que són moltíssimes més. A més, fixa't bé, abans parlàvem d'aquestes estafes o d'aquests atacs cibernètics, no? I semblava que era una cosa que tocava molt lluny, però tots al nostre costat coneguem algú que ha sigut estafat o que l'acaben de fotre ara fa 4 dies. Per tant, ja veus que és algo que està en l'ambiente.